Hemos estado trabajando durante varios meses, hemos diseñado un proyecto de ciudad, un proyecto que hemos denominado, como he dicho, Alcoy 2020. En él han participado directamente 24 personas. Tengamos que venir desde la Consellería a decirle, por favor, pídeme un taller de empleo, porque si no, no lo vas a tener. Que tengamos que ser nosotros cuando saben tanto el conseller... Un dia molt important perquè avui s'escenifica d'alguna manera este nou projecte de Partit Popular que estem pues, desenrotllant des de fa uns mesos i que avui així culmina pues, un poc en la presentació tant del nostre projecte de Ciutat per Alcoi, el nostre projecte Alcoi 2020, com en la presentació del nostre equip, i aquest equip de persones pues, que aporten tant experiència com també capacitat i valors per a poder canviar este Alcoi, este model de ciutat que tenim, que com s'ha donat compte i hem pogut comprovar durant els últims anys, està totalment esgotat i necessita d'un revulsiu que només el Partit Popular pot aportar. Alcoyano y defiende tanto sus colores que me ha convertido a mí en alcoyano, como dice él, porque yo ya soy casi de Tomasinas, soy uno más y vamos, me encanta venir por aquí, pero eso es gracias al entusiasmo, al cariño que tiene él a su ciudad, a lo bien que habla siempre de su ciudad, al entusiasmo que tiene. El Partit Popular lo que proposa és un canvi de model de ciutat. El Partit Popular ha estat en els últims mesos treballant per fer un pla estratègic que ens marca fins a 2020 quin és el camí a seguir. En un nou sistema de gestió i en el qual, primer, la projecció d'Alcoi en l'exterior. Tenim que ser capaços de poder potenciar, impulsar, fer créixer els nostres recursos per tal d'eixir a l'exterior, algo que no s'ha fet així i és una llàstima, i poder captar inversió per tal de que Alcoi siga i entre tots puguem fer-lo més gran. Ja li gustaría a l'alcalde actual tener ese proyecto. No serviría de nada, pero le gustaría. Y tiene una gran candidatura. Y eso es muy importante. Por lo tanto, tenéis una magnífica oportunidad. Alcoi tiene una gran oportunidad el próximo día 24 de mayo. Realment estem en una situació molt optimista, estem parlant molt amb la gent, estem fent una campanya de boca a boca, una campanya silenciosa en la qual estem parlant amb moltíssima gent i la resposta és fabulosa. La gent té ganes de que vinga gent jove, el nostre equip en una mitja edat de 39 anys que aporta eixa frescura que necessita la nostra ciutat, i el que sí que demana és que la gent vote al Partit Popular, perquè tot el que no siga votar al Partit Popular, qualsevol altra força política serà votar a Toni Francesc, perquè està demostrat en aquests últims 4 anys que tant Compromís com Esquerra Unida, com els propis no escrits que ara estan en una transformació política, el que faran serà sempre apoyar a Toni Francesc, apoyar al Partit Socialista. Per tant, l'única manera de canviar la situació d'Alcoi és votar al Partit Popular.